Avui us vull explicar una miqueta la relació que hi ha entre sentir una emoció i que quedi bloquejada i que apareixi un trastorn de salut o una malaltia. Quan sentim una emoció, les emocions són totes bones, totes positives. No m'agrada parlar d'emocions positives i negatives. Negatives no ho són. Per què? Perquè totes són necessàries, si no, no les sentiríem. Quan sentim una emoció i és molt intensa, pot arribar a bloquejar-nos i el nostre cos emmalaltir. Quan? Per què? Les emocions són algo que sentim, que ens ajuden a moure endavant, són necessàries, cadascuna té la seva funció. Per exemple, la tristesa ens ajuda a elaborar el dol. La por és l'emoció de la supervivència. Si no tenim certa precaució i por a certs perills, ens podríem morir. Per tant, és una funció totalment necessària. De fet, és la més important, la de la supervivència i la bàsica. Tenim l'emoció de la ràbia, de la ira, que és la que provoca el moviment, la que ens ajuda a posar un límit si fa falta i per tant és necessària per viure. Tenim l'alegria, la més expansiva, la més bonica, la que està molt associada a l'amor, tot i que si es dispara molt podem entrar en un estat d'eufòria i de bogeria i per tant totes les emocions han d'estar equilibrades. Aquí ve el secret. Què passa? Que quan una emoció es desequilibra per intensitat, perquè és molt, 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 molt intensa i dura molt de temps aquesta emoció, perdem l'equilibri. I quan perdem l'equilibri emocional, perdem l'equilibri físic, energètic i comença algun trastorn de salut. Què hem de fer? Doncs, primer, identificar l'emoció. Moltes persones senten escalfor, senten nerviosisme, noten que els hi passa alguna cosa, no saben identificar quina emoció tenen i busquen una tècnica evasiva, que pot ser posar-te a netejar, una altra serà beure alcohol, l'altra fumarà de manera compulsiva o menjarà xocolata. Anem a parar, quan ens sentim tenir un malestar que no sabem què és, anem a parar. Frenem, ens escoltem, mirem d'identificar aquesta emoció. És por? És frustració? És ràbia reprimida? És tristesa? Se'ns ha mort una persona que estimem? O un animal de companyia? Què passa? Has perdut el treball? Alguna cosa ens ha tambalejat aquí dintre i no sabem ni posar-li nom. Anem a intentar identificar quin tipus d'emoció sentim aquí dins i llavors anem a veure què podem fer amb ella. Si no la sabem canalitzar i gestionar adequadament, el més important seria ser prou humils per demanar ajuda i demanar a alguna persona que ens acompanyi. També és veritat que hi ha més opcions i una que ja de manera instintiva solem fer, que és sortir a la natura, passejar, fer un passeig llarg, sota els arbres o al cantó del mar, ens ajuda a rebaixar la tensió, a equilibrar les emocions i, una vegada les emocions s'han asserenat, el cap reflexiona d'una manera més positiva. Tot i això, ben cert que moltíssimes persones emmalalteixen per emocions que han tingut tancades i reprimides. Un exemple molt clar seria el dol, dols no elaborats. Aquí venen molts pacients que tenen un malestar d'anys, no de dies, d'anys, per un dol que no varen saber elaborar. Va ser un dolor tan important, sobretot dols de familiars que han mort de manera sobtada, no d'una malaltia llarga amb la qual hi ha hagut com un temps de preparació per l'acomiadament, pel comiat, sinó morts d'accident de trànsit o morts traumàtiques en què la persona queda encallada, aquell dolor el tenca aquí dintre i no el deixa viure, no estan en pau i no han sabut com poder elaborar aquest dol. Doncs això pot portar a una malaltia. Per tant, és molt important identificar d'on ve la nostra tristesa, per exemple, i poder-la acompanyar. Una altra emoció que ens emmalalteix moltíssim és la impotència. Quan sentim ràbia, ens enfadem per una injustícia que nosaltres vivim com a injustícia, sigui personal, social, laboral o dins l'àmbit de la parella o de la família. Imaginem una persona que davant la mort dels pares es rep una herència i els germans es barallen per l'herència. És un cas molt freqüent d'emmalaltir perquè no és mai degut a uns diners o una propietat, és sempre aquell sentiment de no ser vist dins l'àmbit familiar i això et pot arribar a emmalaltir. Si això tu no saps identificar i posar paraules, acabes fent una malaltia greu
o molt greu. Aquests casos els veiem a la consulta molt sovint. Per tant, és molt important que sempre que sentim un malestar emocional, li haguem sabut posar paraules o no, siguem prou humils com per poder demanar ajuda a una persona, un terapeuta, que ens acompanyi, que ens ajudi a transitar l'emoció. No s'ha d'amagar l'emoció s'ha de viure. El que és interessant és que la puguem acompanyar perquè no ens perjudiqui. Com ho farem? De moltes maneres. A mi m'agrada relacionar aquests bloquejos emocionals amb valors humans i ètics com la compassió, l'agraïment, la generositat. Què passa? Que quan nosaltres exercim valors, que els podem anomenar ètics, són valors espirituals també, atemporals, no són d'ara, de tota la vida, són valors que són els valors humans, de tota la vida. Aquests valors ens ajudaran també a equilibrar les emocions. Per tant, ja tenim unes quantes eines. Tenim la natura, tenim aquest acompanyament terapèutic, tenim potenciar aquests valors espirituals, aquesta llum interior que tots tenim a dintre i que l'hem de tornar a fer sortir. Tenim l'acupuntura, tenim moviment del cos, que també es pot ajudar, el qigong, sobretot, el tai chi, la dansa. Hi ha moltes maneres de poder ajudar a transitar una emoció quan és molt intensa. El que ens emmalalteix és quan ens quedem a casa i quan callem. Quan callem i no expressem l'emoció, la tanquem, però per algun costat ha de sortir i sol sortir en el cos en forma de malaltia. Per tant, jo us convido a que tothom que tingui un malestar de tipus emocional i no sàpiga ben bé com manegar-lo, que demani ajuda i mentre demana l'ajuda que surti a la natura, que surti a passejar, que surti a veure la sortida del sol, que tingui contacte amb l'aigua, sigui del mar o de la riera, i que, a més, a poder-ho expressar amb una amistat o un familiar, sobretot que demani ajuda professional, perquè expressar és un primer pas,